Soc Rafa Simó, cap de servei d'endocrinologia i nutrició de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron, aquí a Barcelona, i també el director del grup de recerca en diabetes i metabolisme de l'Institut de Recerca Vall d'Hebron, del BIR. I en aquest cas també ocupo la posició de director adjunt de recerca clínica del mateix BIR. Com potser sabeu, l'any passat vaig tenir l'honor de rebre el premi de la trajectòria de recerca clínica o recerca en general dels hospitals de l'ICS, i això va ser un gran plaer i, que em dic, un honor. Jo crec que aquestes jornades de recerca són molt importants. Jo vaig tenir l'oportunitat de participar pràcticament en el seu inici, perquè denoten que l'ICS aposta realment per la recerca, i això és un gran què, i no només per l'assistència. De fet, la recerca és molt important per fer una assistència de qualitat. Jo sempre ho dic, això, als meus col·laboradors. En aquestes jornades de recerca de l'ICS es trobareu amb una sorpresa, perquè veureu que moltes vegades hi ha gent que estan aquí treballant molt a la vora, que estan fent projectes molt similars als vostres. Per tant, és una oportunitat per fer sinergies, per fer networking, que us servirà per buscar aliances, per presentar-se nous projectes i així optimitzar recursos. Veureu que el nivell és molt alt, el nivell científic dels metges de l'ICS que fan recerca realment és molt alt, i per tant crec que és unes jornades de gran interès i us animo a que us presenteu. Per tant, ens veurem allà i res més.